Des d'esta setmana s'ha materialitzat l'acord que signaren l'Ajuntament de la Pobla i l'empresa Recicla Más per tal d'instal·lar als carrers del municipi contenidors per a reciclar l'oli domèstic. Actualment, les persones que reciclen este producte ho fan guardant-lo en ampolles o garrafes i tenen l'opció de deixar-lo o bé en l'ecoparc o un contenidor que s'habilita a l'efecte els dilluns a la coberta del mercat. Per tal de fomentar el reciclatge de l'oli domèstic, des d'esta setmana hi ha per tot el terme municipal 16 contenidors on poder deixar l'oli que ja s'ha gastat a casa. Hem instal·lat 16 contenidors per a l'oli domèstic usat, perquè no es tiri ni al clavegueram, que és molt contaminant, i estan distribuïts, com ja he dit, n'hi ha 16 distribuïts entre les urbanitzacions i el casc urbà. L'oli es deu depositar en un envàs de plàstic tancat, perquè no hi hagi d'enterrar més per el contenidor, sempre de plàstic, mai de cristal ni ningú altre tipus. En base de plàstic es posa l'oli ja gastat, es deposita allí dins i cada dues setmanes passen i ho arreplen. Amb este nou servei ficat en marxa es vol ajudar al medi ambient i aconseguir que l'oli que ja no es val en casa passi a convertir-se en hidrocarburs. Els contenidors estan situats a les següents ubicacions. A la zona nord i la zona est estan situats al carrer Proa, General Ife, Huerta, Topassis i l'Avinguda de Sant Martí amb el carrer Vila Chollosa. En la zona oest, en l'Avinguda Mediterrani i l'Avinguda Principal de la Rascanya amb el carrer C27. Pel que respecta a la zona sud, els contenidors taronja s'han situat a l'Avinguda Camp de Túria, Avinguda Serra de Cazorla i l'Avinguda dels Tulipans. I al nucli urbà es podrà reciclar oli en els contenidors situats a Guillermo Roc davant del número 15, al carrer del Mercat, a l'Avinguda Vicari Camarena, en el carrer Maria Roca amb Micaela, carrer Senyera amb José Garrido i a vereda Mas de Tous a Mars Gràfiques.